Tornem de publicitat per continuar les entrevistes del divendres a prop de tu. Anem a l'última entrevista d'avui i com cada divendres tenim la secció on parlem amb la nostra community manager que ens compta les notícies més vistes a les nostres xarxes socials. Ella és Amparo Estarlic. Amparo, bon dia. Bon dia, Marta. Què ens portes avui? Quines notícies són les més vistes? Comencem. Comencem amb les notícies més vistes. La notícia més vista d'esta de setmana... Fueron los dos directos de la manifestación en directo de, de Valencia, de Valencia uh -huh. la manifestación de los agricultores. Ja sabeu que la setmana passada va estar així Bernardo Ferrer, eh, vicepresident d'Ava Saja, i es va contar un poc què s'anava a reivindicar en aquesta manifestació. Eh? Va ser un èxit i avui han parlat, eh, abans ha parlat el regidor d'aquesta manifestació i ahir també va parlar un membre d'UPA de la mateixa, així que és normal que, que hagi causat d'interès social. 40.000 persones han vist les notícies. No la noticia, sino el directo. El directo que, que ferem Porque la noticia está. Después. la nuestra compañera Bea Carrascosa y de cámara Jessica Landete. Continuemos, Amparo. La segunda noticia más, más, más vista fue la convocatoria de esta manifestación. Uh -huh. La convocatoria que va a ser, si no me equivoco, un día avance. Un día antes. Uh -huh. Un día avance a diferentes miembros, ¿no? d'Ava Asaha de Abba... i d'altres cooperatives i que van explicar un poc com anava a ser ixa, ixa manifestació i què és el que verdaderament, verdaderament reivindicaven. Continuem, Amparo. Doncs pues 18.000 18 visites. 18.000 estan... visites de la gent que jo crec que ha sigut un tema dels més interessants de Más la setmana. Més interessants de la setmana, sí. Mm -hmm. Nos vamos a Alberic. Alberic, què hi ha en Alberic? pues que quieren hacer patrimonio uh -huh. la cisterna medieval que hay. És veritat, això també va anar, la mà acompanya bé a Carrascosa Bea. i vam veure les imatges de quan l'alcalde eh, obri, no? Obri. Lo, lo, que és aquesta cisterna medieval, que jo em vaig quedar un poc impressionada perquè no havia vist una cosa igual en ninguna altra localitat. Ni nadie sabia mm uh -huh. que... Bueno, conozco Beric, i no sabia ni que això estava ahí. O sea, que, que también ha causado uh, un poco de impresión, impresión, ¿no? impresión. Entre, entre lo que es la, la sociedad. Muy bien. ¿Qué tenéis más, Amparo? Nos vamos a la cuarta noticia. La cuarta, venga. Eh, y, es, y fue la de la intercomparsa intercom, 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 sí. de moros y cristianos de, de Torrent, que se hicieron solidarios con AFAC. Uh -huh. 10.738. Clar, les comparses també són importants i quan parlem de festa o tradició, jo crec que a la gent els agrada, els crida l'atenció i són al fill i al cap les notícies, una de les notícies o una part de, les, de seccions de notícies que més, més, sí. més visualitzacions tenen. Però en aquest cas era que fos solidaris amb una, mm -hmm. la, una, una, una associació. Una associació. Molt bé. Pues Hi ha vamos... que ser solidaris. Vinga, què tenim més, Amparo? Nos vamos a por la quinta. La quinta, ja, notícia. <laughs> Anem a bingo ja, eh? I fue la notícia de l'alcaldessa la de, de Favara, donde desmentia que s'havia subido el, el sueldo. Exactament, i notícia vaig... Anar jo personalment a cobrir-la, vaig parlar amb Oro, que és l'alcaldessa de Favara, ens va explicar la situació, va desmentir aquests titulars de premsa que havien als mitjans de comunicació, no anava a pujar-se el sou i, a més, va actuar contra els partits polítics que l'han acusat de pujar-se el sou, entre altres coses. I nos vamos de celebració en Semana Santa. A on? Que també ja s'acerca. <laughs> on anem? A Torrent. A Torrent. Torrent, ja sabeu que té la Setmana Santa molt íntegra, eh? pues con la notícia de, de Santo Sepulcro que celebrava el 90 los, aniversari, aniversari 6.500 visites. És de la Setmana Santa de Torrent, els tindrem la pròxima setmana al programa, així que si voleu saber-ne més no podeu perdre's prop de tu. Nos vamos a estar a Benetusser. A, a Benetusser, també altre de l'Horta que tenim en Benicàssim. Pues lo de los espacios públicos y de violencia. Uh -huh. Que sabia convertir en, uh, ¿no? En un municipi sense desee... sí. sense espai, o sea, los como un espai públic. No, sí. Molt mm -hmm. bé. Casi 6.000, <laughs> <laughs> casi 6.000 visites, visites. Molt bé. Nos vamos a, a nos vamos a Picasso. De Benetúser a Picasso, no será lo de presupuestos? Pues exactamente, <laughs> los presupuestos. <laughs> els pressupostos que, que ens ha contat, que es va contar a ahir Concha al programa i va anar el diputat també, sí. va contar ahir els pressupostos de l'Horta i Concha va parlar dels de Picasset, no? que anava a fer... Eh, bueno, a, a, a donar-li, eh, podríem dir, més subvencions a lo que són en, te en tema d'educació. Anava destinat ahir el, els diners. Molt bé, continuem, Amparo. Nos vamos al Musafes. Al Musafes, al Musafes. El taller que hicieron para los enfermos de fibromialgia. Uh -huh. Fibromialgia i fatiga crònica a Maria José de Benzal, Nacional, que eres la presidenta, que també han estat así aquesta setmana a prop de tu. Eh, un taller molt important, com bé van explicar así a l'entrevista el passat dimarts, si no m'equivoque, eh, que és una enfermedad que hores d'ara eh, no hi ha cura i que estan els eh, metges i metgesses intentant, doncs pues, palear-la, no, d'alguna manera i bé, i fent aquests tallers diu que es va bé, o sigui que aquesta fatiga que tenen, mmm, els millora un poc, millora. No tenen, no tenen tanta. I per pues, últim anys vamos de falles. Qué raro. <laughs> no serà perquè estem ja quasi en ambient eh, quasi en ambient faller. Quina de falles. I fue la noticia de aquí de Alcira con la inaugura, inauguración ah, de la, de la exposición de exposició del Nino. Del Nino. Clar. I si voleu saber qui ha guanyat pues teniu que veure la notícia <laughs> <laughs> i el reportatge que també està a les xarxes socials que Amparo va recordar-les ara. No? Vamos a recordar-les. Empezamos por nuestra página Facebook. Uh -huh. Pues tenemos que escribir Rivera Televisión Entrar, pinchar al en me gusta y a partir de ahí seguirnos. Y ya saben que a partir de ese momento estarán informados de todas las noticias que suceden tanto en la Ribera Alta, Ribera Baja, Horta Sud, Horta Nod y Valencia. Exactamente. Además de que también pueden ver todos los programas. Porque opusen total Facebook todo también. Ya me ahora tenemos la parte de, de historias, de historias al, al Facebook y en el Facebook pueden ver todo el que tenemos. actual, no? Actual. En el que estem Esto... gravant i el que van a poder veure després, a part de promos, com ve esteu veient a hores d'ara. Eh, nosaltres pugem les notícies, els reportatges, inclús els programes, perquè més fàcil o no ho podem fer, eh? No, bueno. no. Per tal que ho puguem compartir, Lo... comentar i darle- li a like. Ja estan informats. Exactament. <laughs> després de Facebook tenim la Tenemos pàgina... la pàgina web, mm -hmm. www.riberatelevisió.com I què tenim a la pàgina web? Doncs pues... como estábamos mirando, una vez he dicho la dirección, Entrem. aparece ahí una selección de pestañas y ahí tienen como la televisión a la carta. A partir de ahí pues pueden seleccionar si prefieren ver titulares de prensa, si prefieren ver noticias, si prefieren ver programas, y lo más importante que siempre comentamos es que también nos pueden seguir en directo. Exactamente, ahora Mateixa podría ver el programa en directo gracias a Ahora mismo nos, están, nos pueden ver en directo si ellos, quieren, si ellos lo prefieren. Pues sí, pues com hi ha gent que a lo mejor no ens pot veure per claro de, la televisió, ens en el mòbil, En qualsevol moment uh ho -huh. poden entrar. I per últim, tenim el Tenim el nostre canal YouTube. Uh -huh. I el canal YouTube... Que tenen que entrar i és inscri se per seguir-nos, no? no, però tenen que inscribirse. Claro sí, sí donar-li al el suscrito. a perdón. <laughs> y a partir d'aí seguida, les llegar les notificacions de totes les coses que est vam subint. Exactament, o sea, li teniu que donar a suscribir-se i donar-li a la campaneta, sí. per quan puguem algun vídeo, puguem alguna entrevista, reportatge o el que siga, saber què és el que empuja a ti i veureu, compartir ho donar-li like o inclús comentar. Hacer-lo un comentari. Doncs, uh, Mari, eh, Amparo, moltíssimes gràcies per estar ací amb nosaltres uh, un dia més, divendres, tornaràs la setmana que ve a més informació, no? Tornaré. Recordar també eh, que això és una, una secció, podríem dir, nova, de, de que farem ací a prop de tu, que Si vos también ser protagonista y participar al programa, podés enviarnos un vídeo. En so puedes enviar al correo o también al teléfono que teníamos aquí en la tele y teníamos la más información sobre, sobre eh, lo que vos estoy contando al nuestro Facebook. O enpuchate un vídeo o no explica todo, ¿vale? Eso quería comentar ya, ya como que lo estás diciendo uh -huh. que la última historia que tenemos publicada en este momento es la de cómo inscribirse, cómo enviar los vídeos a ...al programa y cómo participar. Exactamente, y si, en si la no está en Historia... ...está en vídeo, ¿eh? es una promo que... que... entren en Historia, que ahí tienen... Uh -huh. exactamente. ...el teléfono y... Pues si voleu saludarnos... Eh, ...donarle una sorpresa a algún familiar... ...o a algún amigo, o incluso... ...no sé, felicitar algún aniversario... ...ya sea de bodes o... ...un aniversario de... de ...aniversario, ¿no? Pues, que participen de la forma que quieran. Animeuse, usted no tenga vergüenza, por favor... I ara, bé, acabem aquesta secció, però bon, anem a una altra secció. Esta vegada, la setmana passà, passada, estrenàvem la secció de la cartellera del cinema, perquè si esteu pensant el cap de setmana anar al cinema, què podeu veure? Així que arrenquem en aquesta secció. La primera pel·lícula que s'estrena avui, divendres, es diu La llamada de lo salvaje. És una pel·lícula per a tots els públics i està basada en el clàssic de la literatura de Jack London, que narra l'amistat entre el solitari John Thornton. I vac un gos obligat a tirar d'un trineu durant la febre de l'or en les salvatges terres de Yukon. Després tenim la segona pel·lícula que també s'estrena avui, que es diu Manhattan, sin salida. Andre Davis és un policia de Nova York que es veu embolicat juntament amb la seva companyera Frankie Barnes en una persecució per tota la ciutat després de descobrir una massiva i inesperada conspiració. Passem a l'altra pel·lícula, Monos. Un grup d'adolescents guerrillers tenen la missió de protegir a una doctora americana segrestada a Colòmbia. Una gran batalla s'acosta i els xics hauran de fer front a l'enemic i protegir a la dona americana. Canviem de pel·lícula. El plan. La història de tres perdedors. Paco, Ramon i Andrade, tres amics desmoralitzats per la seva situació de desocupació que decidiran posar en marxa un pla. Clar que una sèrie de contratemps els impedirà, impedirà executar-ho i això farà canviar per sempre la seva llarga amistat. Passem a altra de les pel·lícules que s'estrenen avui divendres, Corazón ardiente. Amb una part de ficció i una altra documental, El cor ardent narra la història de Lupe, una escriptora de novel·les escèptica que amb l'ajuda d'una periodista experta a resoldre enigmes s'envolta d'una gran quantitat de fenòmens sobrenaturals, crims i estranys miracles que canviaran per complet la seva vida. Després tenim Queen and Slim, la primera cita de Slim i Queen, una parella de joves afroamericans presa un xir inesperat quan un oficial de policia els deté. Units pel tràgic succés que es desencadenarà, la parella de fugitius iniciarà un viatge per tot el país. Tot es complicarà quan un vídeo de l'incident es torni viral i es convertisquen en símbols de dolor i el trauma. Ja sabeu, pel·lícules per a tot tip, de tot tipus de gènere que podeu veure al cinema. Després tenim Domino. Un policia s'associa amb una oficial per a localitzar l'assassí del seu company. El que la parella no sap és que l'individu que persegueixen treballa en una operació especial de la CIA i segueix el rastre d'una cèl·lula terrorista d'ISIS a Europa. El cineasta Brian de Palma dirigeix aquest thriller de suspens. I per últim, la última pel·lícula que s'estrena divendres, hi ha moltíssimes més. Nosaltres hem escollit les que hem vist més interessants i una variant. És Canción sin nombre, la pel·lícula la qual està basada en fets reals. Se'n situa en els anys de la crisi econòmica i l'auge dels conflictes armats que van assotar el Perú en 1980. Seguim la història de Georgina Condori, una dona el fi nounat de la qual he raptat en una clínica. Bé, fins així si tot és, uh, aquesta secció de la, de la cartelleria que hi ha al cinema aquest cap de setmana i bé, esperem que alguna pel·lícula vos agrada i podeu anar a disfrutar-la al cinema. Amparo, t'ha agradat alguna, no? L'any passat, ai, passat, la setmana passada, vas veure ixa? Jo crec que no. Al final no fui. I este tampoc crec que vaya, crec que voy de cumple. Bueno, no passa res la setmana que ve a veure si n'hi ha sort i, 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 anem tu i jo, no? I no, les dos, eso te iba a dir. I veiem alguna d'aquestes pel·lícules. Moltes gràcies, Amparo, i moltes gràcies a tots vosaltres que ens veieu a l'Horta Televisió, València Televisió o Ribera Televisió, al programa a prop de tu. Ens veiem la pròxima setmana a més entrevistes, més continguts i més diversió. Que passeu un gran cap de setmana. Fins prompte.